Bona tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta presentació de la novel·la gràfica, anava a dir còmic, la novel·la gràfica, Pompeu Fabra, l'aventura de la llengua. És un goig veure la sala Prat de la Riba tan plena per un dels molts esdeveniments de l'any Fabra. Pel cap baix en seran un cada mes per part de l'Institut, però si afegim tots els que faran altres institucions, doncs, si no un cada dia, gairebé. De manera que Pompeu Fabra s'ho mereix i aquest és un acte d'aquests molts que presentarem. Aquest llibre, aquesta novel·la gràfica, és especial, perquè, això és la meva opinió, perquè va dirigida a un públic ampli i no especialment versat en llengua. Però, tot i així, entenc que els lingüistes, els filòlegs, la trobaran també interessant. De manera que Fabra era un savi. Bona part de l'obra que es pot consultar ja al web, al portal Fabra que hem preparat, és obra especial per filòlegs, per gramàtics, per lingüistes, però també tenia les converses filològiques i també tenia algun article pels més llecs en llengua. Doncs bé, jo crec que tothom podrà gaudir d'aquest llibre. I, a més, és un exemple més de la col·laboració que ja fa molts anys que dura, i esperem que segueixi, entre la Direcció General de Política Lingüística del Departament de Cultura, entre l'Institut i entre la Universitat Pompeu Fabra, amb la qual compartim la càtedra de Pompeu Fabra, de la qual ens acompanya la directora. Els haig de confessar que jo tinc una mica de mixed feelings en relació als còmics. Per un cantó, perquè em recorden una infantesa molt llunyana o bé una joventut quan els infants eren els meus fills, també llunyana, no tant, però déu-n'hi-do. I sobretot perquè tinc la casa plena de còmics d'un dels meus fills, que és un afeccionat que em penso que compra tot el que pot. I naturalment aquest també li interessarà. Aquesta novel·la gràfica, que barreja text i il·lustració, té, per a meu, una composició molt equilibrada. No com aquella col·lecció de novel·les que alguns de vostès recordaran dels anys 60 i 70, que eren textos abreujats per jovent i a cada pàgina de text li corresponia una pàgina de còmic, de manera que no sabies què fer, era impossible llegir les dues coses, i per un lector de novel·la o bé per un lector de còmic, doncs no era ni carn ni peix i era molt desagradable. Per tant, aquesta novel·la gràfica no és així. Jo crec que el còmic, la il·lustració i el text estan molt ben separats, cadascú té el seu mèrit i es complementen perfectament. També haig de dir que s'ha fet una molt bona tria de les èpoques, especialment l'època inicial i l'època de plenitud de Fabra, potser les més desconegudes. Per desgràcia, coneixem també, potser massa, l'època de l'exili i l'època de l'exili terrible que va patir, amb la misèria més absoluta. Res més, els que m'acompanyen a la taula diran la seva. Jo voldria felicitar els autors que han sabut donar el toc literari i artístic precís, els promotors, perquè és meritori que en una època de trasbalsos polítics s'hagi pogut endegar no només el còmic, sinó tot l'any Fabra, que esperem que culmini acabat l'any bé, i que hagin pogut col·laborar, deia, com si no passés res. No? Ja saben que passen moltes coses i no totes agradables, però, en fi, Pompeu Fabra està per sobre, segurament, d'aquests avatars, esperem que circumstancials i conjunturals. A tots vostès els animo a que llegeixin el llibre, el còmic, la novel·la gràfica i que en gaudeixin. Té ara la paraula el senyor el vicerrector Pelegrí Viader, que ve en nom del rector Jaume Casals de la Universitat Pompeu Fabra, que no ha pogut estar aquí, que l'excusa. Moltes gràcies, president. Com ja ha dit el
president, excuso el meu rector, Jaume Casals, el qual represento en aquest acte, però que de fet represento a la universitat i a tota la seva comunitat. Tenim uns quants membres aquí. I la nostra universitat du el nom del mestre Fabra i no és pas per casualitat. Fent una mica d'història, quan a finals dels anys 80 es va decidir o es va començar a pensar políticament amb la creació d'una nova universitat a Barcelona, una universitat que tingués algunes característiques diferents de les que existien, urbana, era una d'elles, també intentava ser una universitat més propera, intentava evitar la massificació que hi havia a les aules de les universitats públiques d'aquella època de l'àrea metropolitana. També volia, d'alguna manera, ser, almenys per alguns dels seus promotors, una universitat dinamitzadora del sistema català universitari, que bé, estava en una època potser una mica, diguéssim, baixa. I en aquella època, el triar el nom de la universitat, aquesta nova universitat, no era una qüestió trivial. La nova universitat volia ser una universitat catalana, creada per la Generalitat de Catalunya, de la Generalitat de Catalunya, dels catalans, doncs, i amb una voluntat clara de fer país, si m'ho permeteu per l'expressió. El nom de Pompeu Fabra se deia, encarnava perfectament les qualitats aquestes necessàries que es volia trametre donant un nom a la universitat que la marqués. Fabra va ser un home de ciència i un home de lletres. Si teniu l'oportunitat de fullejar el còmic, veureu que la primera frase que diu el còmic és, si no recordo malament, les matemàtiques eren la assignatura preferida de Pompeu Fabra. D'acord? Com tots sabeu, era enginyer químic i, òbviament, el de l'afició a la llengua li venia de petit, però per qüestions pràctiques, òbviament, com tanta gent el van fer estudiar enginyer químic, però era un home de ciència i un home de lletres. Tenia una curiositat universal i tenia qualitats que eren poc usuals per l'època. Recordem el seu vessant esportiu, que s'ha referit abans el president, que també és motiu de molts actes, des de les institucions, diferents institucions i federacions esportives del país. Per tant, era un home que representava moltes coses, moltes idees, que interessava, o crec jo, trametre a l'hora de crear aquesta nova universitat. La seva concepció de les lletres, a banda de ser un home de ciències, no era miòpica ni autocomplaent, si permeteu dos termes que no he trobat al diccionari, però que sonen ara. Innovo, jo també vull innovar una mica. Sinó que era una visió àmplia i oberta, també tenia passió per les altres llengües romàniques i per l'anglès, llengua en la que era un erudit. Per tant, la seva era la concepció d'un enamorat de les llengües, en particular de la catalana, i que volia fer de l'ordenació de la nostra llengua un dels pilars bàsics al voltant del qual la cultura i la identitat catalanes es podia entrenar. Potser el nom no fa la cosa, però en el nostre cas, en el cas de la nostra universitat, la cosa, la universitat, ha heretat i amb molt d'orgull els trets essencials del nom, de fet, el del mestre Fabra. I per tant, crec que va ser un nom ben triat a consciència i que volia marcar una diferència. El còmic que presentem avui és una de les contribucions de la universitat, juntament amb la Direcció General de Política Lingüística, amb motiu de l'aniversari del naixement de Fabra. Hi ha el president Domènech, ja s'hi ha referit, Joan Domènech, perdona, s'hi ha referit,
Després ja us en parlarà molt més del còmic, no vull aixafar la guitarra a ningú explicant massa coses, perquè ja els que em seguiran a la paraula ja ho faran, però sí vull destacar la magnífica feina de l'equip, la il·lustració de l'Oriol García i el text de la Gemma Pauner, que juntament amb l'edició acurada i fantàstica que han fet l'IEC conjuntament amb l'editorial Rafael Dalmau i la seva editora Anna Grau, i moltes altres persones, que seria molt llarg de citar, que han contribuït a fer d'aquest llibre un llibret, una novel·la gràfica especial i jo crec que deliciosa. El meu rector l'altre dia, en un acte similar a aquest, en què presentàvem el portal, destacava el color blau del cel d'alguna de les il·lustracions, que és magnífic, destacava el que hi ha al rerefons dels edificis de Barcelona i dels llocs de Barcelona més emblemàtics, que són molt bonics de veure i de veure'ls com devien ser en aquella època. Des de la universitat us convidem, també com ha dit el president, a seguir participant en les moltes accions que es fan al voltant d'aquesta celebració. Concretament nosaltres, com a Universitat Pompeu Fabra, hem participat directament en algunes, que ens fa goig que intenteu també seguir i si podeu venir sereu molt benvinguts. La més important, per al meu entendre, és el portal Fabra, que es va presentar, això deia fa uns dies, en què tota la seva obra, o gairebé tota, està digitalitzada. És una obra, és un portal per a estudiosos, per filòlegs, per lingüistes, però que també et permet badar una mica per allà i anar posant paraules i veure què passa. El podeu trobar a través de la nostra web o la de l'IEC. Aquest portal és una iniciativa conjunta de la Pompeu, de l'IEC i de la Càtedra Pompeu Fabra, que ha sigut possible també gràcies al finançament de la Conselleria de Cultura. I aquí agraïm especialment l'Esther Franquès, la directora general, per el seu ajut que ens ha facilitat enormement la realització del projecte. Destaco, hi ha moltes persones que han participat, destaco només la seva directora, la Teresa Cabré, que és la presidenta també de la secció filològica i que ha ajudat a coordinar tota aquesta obra. Una altra petita acció que estem fent i que crec que es pot ser divertida i interessant és la ruta, unes rutes Pompeu Fabra. Hi haurà una ruta a peu per diferents llocs de Barcelona, veient llocs emblemàtics on el mestre va ser important, va ser reconegut, l'Avenç, l'Ateneu, el Centre Excursionista, aquest propi Institut d'Estudis Catalans. Per tant, serà una ruta divertida que té unes quantes parades amb comentaris. I també es faran algunes excursions a Bilbao, que com que sabeu que ell va passar molts anys, 10 anys em penso a Bilbao, de catedràtic, doncs es farà alguna excursió a Bilbao, que en queden pocs restes, però crec del seu pas per allà, i una altra a Prada de Conflent, que em penso que aquesta ja s'ha fet i no sé si se'n farà alguna altra. Però vaja, són coses una mica fora de lo normal i que crec que valdria la pena que participéssiu. També organitzem un curs en línia, això que se'n diu ara un MOOC, amb dues O's, sí, perquè de MOOCs ja ens en fan uns quants cada dia, que té el títol de Conèixer Catalunya, Introducció a la Llengua, la Societat i la Cultura Catalanes. És un curs que es pot seguir per internet, com tants n'hi ha ara, però que intentarà presentar la llengua i la cultura catalanes a les persones que tinguin un cert interès, per exemple, els milers d'estudiants estrangers que ens venen a veure cada any o que passen èpoques d'Erasmus a casa nostra. El curs, també dirigit per la Teresa Cabré, és conduït per el conegut escriptor Màrius Serra, per tant, que és molt divertit, ja el coneixeu, i compta amb molts professors de la casa, coneguts de tots, que no em vull allargar perquè
la llista no és fàcil, no és curta. Per últim, organitzem una jornada científica el 19 d'octubre al voltant de Fabra i el seu àmbit, l'àmbit de la seva influència com a dintre de Catalunya i a l'exterior. Bé, amb tot això, deixo ja d'avorrir-vos, m'acomiado, us agraeixo molt la vostra presència, agraeixo a tothom que ha fet possible aquest còmic, aquest fantàstic llibret. Si teniu un moment per fullejar-lo, veureu que realment val la pena. Compreu-lo, queden molt pocs exemplars, i no en trobareu més a les llibreries. Acabo amb una frase, amb una sentència, consigna del mestre, que tothom se la pot aplicar a si mateix, amb allò que més li agradi perseguir com a objectiu en aquesta vida. El mestre deia, i amb aquestes paraules acabo, cal no abandonar mai ni la tasca ni l'esperança. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula la senyora Esther Franquesa, directora general de Política Lingüística de la Generalitat. Gràcies, president. Bon vespre, senyores i senyors, autors, editor, autoritats. Som aquí, ja ho hem vist, per celebrar un acte més de l'any Fabra, aquesta commemoració que el govern va decidir de fer en honor i per recordar i reconèixer el mestre Fabra i per fer-ho no com a govern només, sinó com a país, en totes les seves institucions, algunes de les quals, com acabem de veure ara amb la universitat que en porta el nom, d'una manera molt profusa. La seva obra titànica, la de Fabra, d'una factura admirable, mereix per descomptat que sigui coneguda i també que el qui n'ha estat protagonista en sigui enaltit, i això és el que procurem de fer les institucions i les persones. Qui era Fabra, què va fer, és el que volem explicar amb l'any Fabra. Sabem tots els que som aquí segurament que el que va fer va ser transformar aquella llengua que en aquell moment era empobrida, desgavellada o desordenada en una llengua apta per a tot, per a tota creació, fins i tot per innovar, per crear noves paraules, per explicar el món sencer per sempre. Aquesta era la finalitat, la idea gran que tenia Fabra, i des del govern el que volem fer és explicar exactament qui era aquesta persona tan gran que, com deia Pla, tenia un destí únic, gloriós, exclusiu, i que va ser el que va ell com a figura i la seva obra va quedar dempeus del naufragi que s'havia viscut en aquell moment. Fa pocs dies, com s'ha recordat ara amb les persones que m'han precedit, vam donar accés universal a la seva veu, amb gairebé les 10.000 pàgines de Fabra a un clic, i l'obra, per tant, la tenim a l'abast, la podem conèixer, la podem analitzar, podem debatre-la i podem avançar a partir de l'obra. Fem molts actes per explicar l'obra, però també volem saber més sobre qui era Fabra. I per descomptat que si volem saber qui era Fabra, podem recórrer i llegir textos de molts estudiosos que ens han ofert i han abocat la seva vida i la seva obra a través de biografies, d'articles, de peces literàries, des d'Artur Blader fins a Josep Miracle, que va fer aquell volum tan ben fet, de Mila Sagarra, Joan Solà, la seva filla Carola, Albert Manent, perdó, Manent, fill, que em sembla que el veig allà lluny, també el mateix comissari Ginebra, que avui no és aquí amb nosaltres, totes elles i moltes altres més inscrites en categoria, diguem-ne, d'assaig. I volíem anar una mica més enllà. Volíem fer-lo una mica més proper a tothom. I per això explicar Fabra a través d'una novel·la gràfica ens va semblar una idea encertada d'entrada. Un encert. En preparar l'any Fabra, l'any passat, el 2017, no vaig dubtar jo, no va dubtar el meu conseller aleshores tampoc, que dedicar-li un còmic era un magnífic projecte. Especialment si podíem comptar, com comptàvem ja d'entrada, també ho vaig veure de seguida, amb un bon il·lustrador i amb una bona guionista, que els tinc aquí al meu costat, tots dos presentats d'entrada.
calia també en aquell moment un bon editor i el resultat ens complau enormement. Estem molt contents que l'editorial fos els editors del MAU i que hagin fet la feina que han fet. Vostès ho poden veure i ho podran comprovar amb els seus ulls. És una obra de molt bona factura des de tots els punts de vista, també des del punt de vista de l'edició. Nosaltres com a govern i com a responsables de les nostres institucions tenim el deure de fer conèixer, de combatre la ignorància i l'oblit dels nostres eminents, dels nostres representants, dels nostres referents i també dels seus mèrits. I per això hem contribuït també des del govern, com s'ha esmentat, a aquest projecte que avui presentem des de la Direcció General de Política Lingüística concretament i n'estem francament contents. Ha passat temps des del Patufet, de meitat del segle XX, que va entrar tan decididament a les cases dels catalans que fins i tot va arribar a donar el nom al gènere, com havia passat o com va passar amb els TVOs. Fins i tot molts de nosaltres, que érem molt menuts, doncs vam llegir de manera seguida, per dir-ho així, en català, gràcies a Cavall Fort, un altre còmic que va ser emblemàtic per a tots nosaltres. Avui més del 90% de l'edició de còmics de l'estat espanyol es fa a Catalunya, evidentment no prou en català. Les pel·lícules fins i tot més taquilleres que ara trobem al mercat o a les sales o a les pantalles estan basades en còmic, per tant és evident que el còmic és a l'ordre del dia i que ens convenia de posar-hi també el nom de Fabra en el còmic. Tenim llibreries especialitzades en còmic i a les llibreries que són generalistes i a les biblioteques cada vegada hi ha més còmics, n'hi ha de tota mena. I a mi m'agradaria de remarcar, em sembla que aquí a la mesa hi ha persones que hi entenen molt més que no pas jo, que jo no hi entenc pas, però em sembla que no és pas gènere d'infants només, ni tampoc d'adolescents, sinó ni tampoc per descomptat de gent que no llegeix, sinó que és un gènere per a tothom. I jo crec que això és important, ho sabem, però que a més ho expliquem i ho demostrem quan tenim la sort de poder presentar obres com la que avui presentem. Els còmics o les novel·les gràfiques expliquen històries en imatges, informen, distreuen i també fan pensar, també fan reaccionar i per tant doncs és una idea o va ser una idea encertada fer que es fes una novel·la gràfica i que nosaltres poguéssim donar-hi suport. El gènere té a partir d'avui, o a partir de fa uns dies, perquè ja fa uns dies que són a les llibreries, un títol dedicat al mestre que va dedicar la seva vida pràcticament sencera a fer que la llengua servís per a tot, evidentment, també per escriure còmics. Si la vol fer, fàcil, ara estic llegint, si la vol fer, fàcil, però li adverteixo que no podrà dir res de mi perquè sóc un home gris, sense relleu, sense biografia, va dir Fabra a Miracle quan li volia escriure aquella biografia. Imagineu-vos què diria ara Fabra si veiés no només que hi ha hagut tants autors que han escrit les seves biografies des de punts de vista diferents, sinó que així com Miracle va fer en el centenari, la seva biografia, en el 150è aniversari del seu naixement, nosaltres posem a l'abast de tothom, de tots els ciutadans de llengua catalana, el còmic amb ell com a protagonista. I per tant a mi em sembla que ara, avui, nosaltres tenim, almenys des de la Direcció General de Política Lingüística, ho podem veure així, una satisfacció doble. Fabra per a tothom, amb una novel·la gràfica, i Fabra, que això també està molt bé, ambaixador del còmic en català. No en podíem tenir de millor. Jo crec que Fabra, ambaixador del còmic en català, que ja sabeu que és una esfera, com algunes altres, on encara tenim prou feina per fer, doncs tenim un estàndard que no diria que no ens el mereixem, perquè els autors, els editors se'l mereixen, però que tenim la sort de tenir-lo des d'ara com a ambaixador, perquè Fabra, com deia, va endreçar la llengua i la va ordenar per donar-li sortida, per donar-li projecció i perquè no tingués limitacions. I això, que ell segurament no s'hagués imaginat mai que acabaria sent dibuixat
i explicada la seva vida en un còmic, jo crec que estaria molt content. El protagonista dels còmics moltes vegades són superherois i jo crec que el nostre protagonista, el de l'obra que avui presentem, de biografia aparentment grisa, també és el nostre superheroi. I jo crec que Fabra, superheroi, perquè va dedicar moltes hores de la seva vida a una tasca difícil, gran, amb un profit aparentment no profitós, però que realment ha tingut una transcendència enorme, prenent hores de la seva vida i de la seva possible vida respectada, ben remunerada, gràcies a la seva formació més científica, i va, a més, haver de batallar amb alguns enfrontaments i amb algunes entrebancs al llarg de la seva vida, com passa també amb els superherois, que són, en definitiva, acostumen a ser sempre compromesos, com ho va ser ell, en aquest cas, amb moltes entitats acadèmiques, culturals, socials, esportives, com s'ha dit, polítiques. Jo crec que és un superheroi amb un heroisme tranquil i silenciós, però que té un recorregut vital que el transcendeix tant, que és a l'abast de tothom, tant com per fer-ne un còmic, i que a més es vengui tant com s'està venent i que el trobem a totes les llibreries, que sigui un best-seller, ara ho diré a l'anglesa, que sigui molt venut, perquè demostrem moltes coses amb aquesta obra que avui presentem. Que l'any continuï sent, l'any Fabra continuï sent memòria del lexicògraf i del gramàtic, de l'intel·lectual, d'aquest ciutadà compromès, com us deia, i que continuem fent que el català amb aquest any també tingui una fortalesa encara més gran que la que tenia abans i més petita que la que tindrem més endavant. M'ha fet pensar el president que diu que té la casa plena de còmics, que Bradbury deia que si tornés a néixer no deixaria que els seus pares li llancessin els còmics, que és una tendència que tenim a vegades els pares, les mares, a fer llançar algunes coses als còmics entre elles. Aquest, jo n'estic convençuda que no el llançarem mai de cap casa. Per molts anys els autors, a tots dos, per molts anys els editors, sort de cooperar amb les institucions d'aquest país, les acadèmiques i el govern per fer projectes com aquests, en definitiva per als ciutadans de Catalunya i per la llengua amb la que ens expressem i que s'expressa aquest país i que per molts anys sigui així. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té ara la paraula el senyor Vicenç Sanchis, que és periodista, director de TV3 i expert en còmics, cosa que no sabíem. Per tant, endavant. Bona tarda, moltíssimes gràcies. Gràcies, en primer lloc, als editors per la meva invitació, a l'Institut d'Estudis Catalans, per l'amabilitat de presentar el llibre i de cedir aquest lloc tan impressionant, i, evidentment, als autors, a la directora general de Política Lingüística, també a l'editorial. L'editor sempre és importantíssim. A mi em feia una mica de por parlar avui, i més aquí, tots sabent, tots vostès, no veig que hi hagi molta gent amb cara de llegir TVOs o còmics, igual sí, m'equivoque, m'agradaria, m'encantaria equivocar-me, però normalment es considera equivocadament que no és un gènere o que no és un suport o que no és un estil o que no és una literatura, ara en diem nou art, apta per segons quins cercles. Això és una equivocació gravíssima que ha costat que moltíssima gent durant molts anys ho discutira. Va començar Umberto Eco discutint i defensant que això dels còmics era una cosa molt seriosa i era comunicació de masses, i a poc crec que la gent que ja té bastants anys van anar aconseguint un cert respecte que, malgrat tot i contínuament cal insistir, costa més això de reivindicar la funció cultural, la funció artística i la funció social del TVO del còmic que la reforma ortogràfica de Pompeu Fabra. Però bé, sempre que podem insistim, i avui me feia això una miqueta de respecte, dir, ostres, avui anem a parlar de... Estaran parlant al meu voltant d'una figura immensa, importantíssima, i nosaltres, o jo concretament, em tocarà parlar de TVOs. Perquè ens entenguem, si diem TVOs, els TVOs són la publicació. I es diuen TVOs precisament perquè la publicació més simbòlica, infantil en aquell moment, juvenil, jo crec que era per tota la família, que en deien els seus editors, tenia aquest nom, TVO, encara estan discutint perquè es deia així, hi ha diverses teories, i com a TVO, igual que en castellà va quedar TVO, en català va quedar Patufet,
però el patufet se'l va emportar el vent i misericòrdia de la història i el TVO va continuar durant anys i anys i anys. Això no és ni un TVO, és un còmic és genèric, tot el que té vinyetes i és literatura il·lustrada és un còmic, nosaltres també ho acceptem així, ni és una novel·la gràfica, i amb això em sap greu portar-la contrària a l'Institut d'Estudis Catalans i al seu president, perquè ja és pa morir-se, però ja que estem fent un homenatge al mestre Fabra, doncs això no és una novel·la fàbrica, una novel·la gràfica. Una novel·la gràfica és un llibre il·lustrat, un còmic, amb unes determinades, per dir-ho així, característiques. És un llibre, té uns tamanys determinats i una intenció determinada i en el fons també respon a una última broma semàntica de donar importància al món dels còmics dient-los novel·la, vores i cola, que després parlaré una mica que això s'ha fet altres vegades. Però en tot cas, no és això, no, això és un àlbum, això nosaltres ho coneixem com un àlbum. I la història dels àlbums, l'àlbum que és això, que és una revista amb un tamany, més o menys tots són més o menys semblants, n'hi ha més grans, més petits. Aquests els àlbums són unes caricatures, jo crec que d'origen incert, perquè els experts i els col·leccionistes han trobat exemplars en la Catalunya dels anys 30 i també en la França dels anys 30, concretament i moltes vegades justament per publicar els còmics nord-americans que llavors es publicaven als diaris. I com a àlbum va quedar, i a més és un producte que jo crec que és nostre i és francès, i para vostè de contar, vull dir, això no es publica així en cap altre lloc del món. Sempre és d'imitació francesa i belga. I nosaltres, que també vam contribuir a l'invent, després ho vam reivindicar com a nostre. I els àlbums, aquests àlbums, en els anys 50 i 60 a Catalunya van ser molt importants. Perquè no només els nens en aquell moment, sinó els adolescents i també una certa gent adulta, a França i en altres països civilitzats d'aquesta part del món, llegien uns àlbums que estaven molt bé i amb uns personatges que es van fer molt famosos amb el temps i que al final han acabat sent uns referents importants també en la cultura universal. A Catalunya, a finals dels 50 i a principis dels 60, una sèrie d'editors molt valents, contracorrent, moltes vegades jugant-se-la, però també pensant en el negoci i en ocasions molt sovint també pensant en la difusió i la feina que feien, van començar a traduir al català àlbums francesos. I aleshores Joventut va publicar Tintín i Cavall Fort va publicar una col·lecció que es deia L'Enxaneta, on hi havia Mai li ho agrairem prou ni se la reconeixerà prou la tasca, unes traduccions magnífiques d'Albert Janer, que era un gegant, per dir-ho així, de la literatura, no només de la literatura il·lustrada, i feia unes traduccions magnífiques. Casals va publicar en Massa Gran, alguns encara ens en recordarem, això era un producte propi. Unicorn va publicar molta traducció també francesa, amb noms que, seguint una tradició que ja era antiga, ens acostava els personatges a la nostra realitat, i van fer Pere Vidal, Gepi Fidel, Benat Tallaferro, Gil Pupil, etc. I finalment Editorial Bruguera i Grijalbo acompanyats de Dargaud, van començar també a editar l'Astèrix. Això que ara sembla que és, en fi, una cosa sense importància, llavors va ser molt dur. Hi ha un personatge que també s'hauria de reivindicar, polifacètic, però que va recopilar en els anys 77-78 tota la lluita que s'havia fet en publicacions infantils i juvenils, bàsicament infantils i juvenils en el seu cas, en català contra el franquisme. Es diu Enric Larreula, ho va treballar moltíssim i gràcies a ell sabem les penalitats que van haver de patir totes aquestes editorials per publicar tot això. I encara més les penalitats que van haver de passar a altres editorials quan volien fer publicacions. Durant el franquisme, gairebé fins al final, va ser impossible fer publicacions periòdiques en català. Impossible. Només, algú dirà, home, però hi havia l'Infantil i el 13 Vents i el Cavall Fort, i sí, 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 només a l'empara de l'Església. I amb una, per dir-ho així, una espècie de bula especial que tenia l'Església, que podia tindre Montserrat o que tenien els bisbats, per poder fer publicacions sempre fora del circuit comercial habitual, mai en els quioscos, és a dir, sempre en subscriptors, etc. Però gràcies a això i a aquelles publicacions, Catalunya i en català es van convertir en països de literatura infantil i juvenil normal, fins i tot al marge del que era la resta de l'Estat, perquè a Espanya no hi havia aquesta tirada cap a aquella premsa de gran èxit franco-belga.
Imagineu-vos si la cosa era bèstia que quan un editor que tenia un contacte molt fort amb el règim, que tenia un editorial que publicava moltes coses en castellà i que es deia Hispanoamericana d'Ediciones des de Barcelona, va decidir fer dues publicacions que gairebé eren angelicals, semblaven també publicades en l'Església, i que es deien Històries i Llegendes i els Infants, allà pel final dels 50 i al principi dels 60, a Madrid, el Ministeri en aquell moment d'Educació Nacional li va deixar li va deixar publicar, editar aquestes publicacions i el governador civil de Barcelona, a part de regirar-li la casa i amargar-li la vida, va segrestar-les dels quioscos i va suspendre l'edició i van quedar les dues tallades de sobte. Una, concretament els Infants, es va poder acabar en els seus dos últims números d'editar en peu d'impremta d'Andorra, encara que l'imprimien a Barcelona. Són coses curioses, poca gent se'n recorda, però eren... Jo crec que van ser heroïcitats que ens van situar en la normalitat. I com que Mestre Fabra el que volia era situar el català en la normalitat al costat d'altres llengües romàniques i altres llengües del seu moment, doncs està molt bé també reconèixer la feina de gent que treballava, si no, per dir-ho així, amb la mateixa intel·ligència, moltes vegades també, sobretot, amb el mateix ànim i jugant-se-la també. Passat el franquisme es van començar a poder editar àlbums, però aleshores es va passar una cosa que es passa sempre, hi havia el problema de la rendibilitat. I els àlbums que s'editaven, els àlbums sempre es fan editores catalanes, editorials catalanes, vull dir, se fan molt pocs àlbums fora de Catalunya en castellà. Les editorials catalanes van començar a veure que si feien una cosa en català tenia una sortida reduïda, com passar en tants i tants àmbits, i si feren una cosa en castellà, doncs això corria molt més. I una part d'aquella força del franquisme de fer coses en català es va anar apagant. I aleshores, amb el pas del temps, ens hem acostumat, amb els àlbums, a que això ja només té sentit en castellà i en català ho fan uns quants herois de tant en tant i de rebot, com és aquest el cas. Clar, és un àmbit, per tant, precari, com tants altres, com el cinema, per exemple, al qual no hauríem de renunciar i al qual no ens hauríem d'acostumar. Jo abans he parlat d'alguns editors, herois en el seu moment, i he parlat de la feina immensa i ben feta que va fer Albert Jané, però convé destacar gent que té la meva edat i que en un moment determinat, tenint editorials que publicaven en castellà sense problema i fent bon negoci, van dedicar-se a fer versions en català i a fer-les ben fetes. Hi ha un senyor que es diu Joan Navarro, que tot el món que els agrada els còmics n'han sentit a parlar, i aquest senyor, primer, treballant per Glenat, que és una editorial fortíssima francesa, treballant des d'aquí a Catalunya, estem parlant dels anys 90, 90 i 2000, vull dir que estem ja parlant de molt tard, i després, amb una editorial que ell mateix va fer EDT, va començar a publicar manga en català. I, a més, ho va fer d'una manera que, quan a mi m'ho explicava, sempre deia, realment, està sonat, bé, és magnífic i el nostre senyor li ho paga. Ho feia més barat que el castellà. Ell feia els mangas en català més barats que en castellà per vendre'ls entre els lectors catalans i motivar-los més. I quan la gent de Glenat França es van assabentar que ell aquí estava fent coses molt rares, encara que tenia una certa autonomia, però li van crear certament l'atenció, com és possible que el mateix producte sigui més barat en una llengua que una altra. I ell va contestar una cosa fantàstica, que a Mestre Fabra no li hauria agradat gens, que va dir perquè em dóna la gana. I així anem fent. En tot cas, reivindiquem l'àlbum. Se'n fan pocs, aquests àlbums, torno a repetir-ho, se'n fan pocs fora de Catalunya, se'n fan moltíssims a Catalunya, majoritàriament en castellà. I és una font de saviesa, d'art i de cultura que ja no té edat. Ni al Japó, ni als Estats Units, ni a França, la literatura gràfica, el còmic, la banda de cine, el fumetto, el fumetti que diuen en Itàlia, en singular un plural, són literatura infantil. Fins i tot aquí de vegades ens equivoquem i quan portem productes d'allà els fem per xiquets i en seguida alguna gent protesta i diuen però com és possible que facin Shin-chan en horari infantil? Doncs és molt fàcil perquè no és un producte infantil. El Japó és un producte per adults i com que no ho sabem ni tenim moltes vegades idea, doncs cometem aquests errors. Aquesta literatura no és només per nens, no és només per adolescents, és literatura per gent gran. Aquest llibre el podem llegir tots. I una de les grans virtuts del còmic des que va néixer al principi del segle XX als Estats Units és que era una literatura que podia llegir tothom. I de vegades tenia mala bava, i de vegades tenia molta motivació política, però la llegien els nens, la llegien els adults, i tot el món s'hi trobava, la trobava en els diaris, i era una literatura compartida, que això és importantíssim.
Abans, el president de l'Institut parlava d'uns tebeos, llibrots, que ja eren llibres, que llegia de petit, els feia Bruguera, es deien grandes novel·les il·lustrades o libros il·lustrados Bruguera i tenien aquesta gràcia, que és que feien una pàgina o dues pàgines de text i una amb il·lustració gràfica, una amb vinyetes. I aleshores és veritat que resultava un poc confús. Joan Domènech, hauries d'haver fet el que feia jo, que era llegir només les vinyetes. I em quedava encantat. I me recorda que ma mare em deia, xico, no llis que els tebeos, tants tebeos, que horrible. I fins i tot algú amb ganes de salvar la vida en aquell moment als tebeos deia, no et preocupes, que això és el llindar de la literatura. I jo després, un professor meu amb molt bona intenció, un dia vaig dir, no, no, era el llindar de la literatura, això ja era literatura també. I això també és literatura. Bé, doncs tenim un àlbum que és literatura. Acabo parlant ràpidament d'aquest àlbum. Està molt ben fet. És d'inspiració francesa, com tots els àlbums que fem, però fets, però de vegades la inspiració només és inspiració i després ve la gràcia pròpia. I el guió és magnífic, és un guió sintètic, és un guió que resumeix perfectament la vida de Pompeu Fabra i que el fa assequible per qualsevol persona. La Gemma ha fet una gran feina. A mi m'ha cridat una mica l'atenció el fet de que, imitant les novel·les il·lustrades i els llibres il·lustrados Bruguera, però d'una altra manera, hi ha pàgines de text intercalades i, per tant, de sobte et veus obligar a traspassar el llindar i entrar en la literatura escrita amb il·lustració però sense vinyeta, però en tot cas està molt ben complementat i pel que fa a l'Oriol, el dibuixant, doncs és un grandíssim i un boníssim dibuixant i també ho sabem tots els del món del còmic. Cosa que l'haurien de convertir en un personatge respectable, però com sol passar en aquestes coses, doncs el respectem uns quants que considerem que és un mestre. I fixeu-vos la dificultat enorme que té il·lustrar un llibre històric. És a dir, quan algú fa una novel·la, quan arriba un moment que ha de parlar d'un aspecte que no sap com funcionava en aquell moment, doncs no ho fa. Però quan algú il·lustra un llibre, un àlbum, resulta que si arriba a un detall en aquell moment que pot ser petitíssim o pot ser enorme, com eren les cases, com vestia la gent, com caminava la gent, quins anuncis hi havia en les parets, etc, etc, si no ho sap, no pot deixar-ho de dibuixar. Això ho feien els dibuixants més barats, que diem, doncs faré la vinyeta només amb el personatge i m'estalvia treballar el doble. No, el dibuixant de còmic històric, el dibuixant de TVO històric, ha de saber perfectament, ha d'estar submergit perfectament en la història. L'Oriol no ha fet només aquest còmic, n'ha fet uns quants històrics i ha travessat diferents èpoques. Quan jo vaig arribar aquí i travessar èpoques, dibuixant les armes, els gestos, com menjava la gent, hi havia forquilles o no hi havia forquilles, com era l'Institut d'Estudis Catalans en aquell moment, i això de l'Ateneu, la penya de l'Ateneu i els puros que fumava, i la pipa que fumava Fabra, dibuixa una pipa normal o dibuixa la pipa que tenim en fotografies, ell deu saber el que ha costat això. Això, a part de ser un mestre del dibuix que ho és, això demana una feina, una paciència i un esforç enorme. I passa desapercebut i la gent mira aquestes vinyetes i diu, oh, mira, aquí el bigot, el bigot el portava així, però el bigot el portava així perquè aquest senyor portava el bigot així. Oh, mira aquell camió, no, aquell camió existeix i té una marca i fins i tot si li poses la matrícula ja és la repera, perquè no li posaràs una matrícula que no siga del moment. O sigui, poseu-vos en la pell de l'Oriol, imagineu-vos la feina que ha fet. I tota aquesta feina per què es fa? Primera, per fer art, perquè això és art, art gràfic, és il·lustració. I segona, per donar color a una història que pugui entrar pels ulls d'una manera més atractiva. Però no d'una manera més fàcil, de llegir els tebeos, de vegades és entendre el llenguatge dels còmics, entrar en això també requereix un cert esforç com la literatura. I els dos ho han fet d'una manera absolutament solventa. Aquest còmic, aquest àlbum, és absolutament homologable, el podem llegir nosaltres, es podia traduir a qualsevol idioma dels civilitzats que continuen fent àlbums aquí al costat i el considerarien un bon treball. I li ho hem de reconèixer, més enllà de la figura de Fabra, que és el motiu principal del llibre. Acabe. Pompeu Fabra era un científic, era un home d'ordre, era un noucentista. Per tant, no sé si li agradarien en aquell moment, si ell veia els àlbums que ja arribaven o que es començaven a publicar a Catalunya, no sé si li interessarà massa aquesta mena de literatura. Vull creure que no, perquè tot això llavors no tenia massa valor. Però també era un home d'una infinita humanitat i d'una curiositat immensa. I per tant, es permetria la llicència i li agradaria l'àlbum segurament, el llegiria i estaria encantat. I per tant, donem les gràcies a editors, a promotors, guionista i dibuixant per la magnífica feina que han fet en honor de Pompeu Fabra.
Gràcies. Té ara la paraula Teresa Cabré, que és presidenta de la secció filològica, és directora de la Casa de Pompeu Fabra i que presentarà els autors i, a més, establirà un diàleg, no siguis massa dur amb ells. Endavant. Bé, moltes gràcies, president. Bé, diu que de vegades els astres ens venen de cara i aquesta publicació és una feliç aventura perquè els astres han vingut de cara. Perquè han confluït d'una manera afortunada una idea, una ocasió, uns autors i un editorial. I a més, aquesta idea ha suscitat, ha despertat l'interès de les institucions, per tant, ha pogut gaudir d'un finançament que l'ha fet possible i tot això ha confluït en aquest llibre sobre Pompeu Fabra, que, diguem-ne, còmic, àlbum o com se n'hagi de dir, jo en diré còmic, que és el més genèric, però és un producte, és un recurs, és una publicació fantàstica, excel·lent. Jo m'he enamorat d'aquesta publicació. He dit que han confluït al mateix temps una idea que va sorgir dels propis autors. Després ja ens en explicaran una miqueta, ja ens explicaran ells una mica més en detall com va sorgir la idea, però de fet va sortir com un interès per fer alguna cosa nova. I aquest interès, com us deia, de fer alguna cosa nova, immediatament va ser acollida tant per la Universitat Pompeu Fabra, com per l'Institut d'Estudis Catalans, com per la Direcció General de Política Lingüística, i la vam poder tirar endavant. Gràcies a què? A una ocasió afortunada. Faltava un any i mig, aproximadament, perquè entréssim en el 2018, és a dir, la data del 150 aniversari de Pompeu Fabra, el 150 aniversari del mestre que va ordenar la llengua catalana. Per tant, era una ocasió fantàstica perquè una obra d'aquestes característiques, una idea, perdó, encara no era obra d'aquestes característiques, un projecte d'aquest tipus, trobés una recepció, una bona recepció, una bona acollida, i així va ser. I uns autors, jo diria, m'atreviria a dir, ara que els he conegut, excel·lents, competents, habilidosos, rigorosos i bones persones. Que és molt, tot això és molt acumulat. És a dir, jo només coneixia la Gemma, antiga alumna, d'aquí, que ara vull agrair-li explícitament la confiança que quan se li va acudir la idea va venir a trobar-me per explicar-me-la i dir-me què em pensava, Ja sabia que era una dona inquieta, una dona que es proposa, molt pràctica, que quan es proposa fer una cosa segueix el seu camí fins que arriba i l'aconsegueix, i no coneixia l'Oriol, i he tingut la fortuna de conèixer-lo, un dibuixant excel·lent, per les entrevistes ens hem assabentat que el seu pare també era dibuixant. No? Està la cagat, diguem. Ah, mira. No, pobre, Pol. Té moltes virtuts, però aquesta... Pobre, no, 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 doncs mira, doncs en una entrevista va sortir que el teu pare era dibuixant. Sí, pot ser. Però, a part de dibuixant, l'Oriol és una persona tan meticulosa, que no vol que se li escapi res. I per tant aquesta feina que ha descrit molt bé Vicent Sanchís de documentar-se i arribar fins a l'últim detall perquè una novel·la, per dir-ho d'alguna manera, sigui versemblant, li ha portat una feina extraordinària. Perquè la versemblança d'una novel·la radica no només en el que diu, sinó en el cas gràfic, en com ho representa. I representar-ho vol dir situar-se en l'època en què efectivament se situa aquesta història. Per tant, estudiar tots aquests detalls de tres moments diferents de la vida de Fabra, que tres moments que presenten ja circumstàncies diferents en el transport, en la fesomia de Barcelona,
en la manera de vestir, fins i tot en la posició social, la mateixa posició no econòmica, sinó en la posició social de Fabra. Doncs bé, hem tingut la fortuna, com he dit abans, d'aquí el meu adjectiu afortunada, que una persona inquieta, rigorosa, filòloga catalana i a més inquieta per arribar al fons del detall de les històries i de la vida de Fabra, com la Gemma, va trobar en l'Oriol, dibuixant meticulós, que ja havia dibuixat altres còmics històrics i que a més volia arribar al detall per aconseguir aquesta versemblança gràfica, es van posar d'acord per fer aquesta obra en un editorial de luxe. Per què dic de luxe? Us ho dic sincerament, perquè no és comú avui trobar editorials que no estiguin, per dir-ho d'alguna manera, robotitzades, és a dir, que tot el procés d'edició estigui robotitzat, sigui automàtic. Trobar un editorial familiar que cuida cada un dels exemplars com si fos una peça única i que a més discuteix amb els autors fins a arribar al nivell d'allò que es pot anomenar gairebé l'artesania, és un luxe. Per tant, gràcies a Editorial Dalmau per continuar sent com sou i per la manera de procedir en les vostres edicions. I ha donat un llibre que és una literaturització de la vida de Fabra. I ens ho explicaran, de tres moments de Fabra. Un Fabra primer tossut, assertiu, inquiet, que volia sortir-se amb la seva, eren anys de la seva joventut, amb una autoestima alta, jo sempre dic, perquè si no, no hauria fet en aquell moment el que va fer. Un Fabra, en un segon moment, íntim, tendre, familiar, que tenia al costat de la seva vida professional i de la seva dèria professional, tenia una família i d'alguna manera cuidava la família, o almenys així és com ens representen, han imaginat que Fabra havia viscut la seva tornada de Bilbao cap a Barcelona, pactant, negociant, aleshores no es deia així, però negociant amb la seva dona i sobretot intentant convèncer les seves filles, que suposo que s'hi devien oposar perquè tota criatura, quan té un grup d'amics en un lloc, li costa molt de traslladar-se en un altre, i finalment un Fabra ja reconegut socialment. Un Fabra, entre cometes, triomfant en el sentit que ja ha publicat les normes ortogràfiques i a través del diccionari ortogràfic ha aconseguit d'imposar i que es difongués i que s'acceptés el que era el seu pensament ortogràfic, modificat perquè des del començament ja va trobar moltes restriccions, per exemple, els accents. A Fabra li hauria agradat un català sense accents i ara tenim un català amb accents, i a Fabra li hauria agradat que no hi hagués diacrítics i en teníem i cada vegada més, i ara n'hi ha uns quants menys. Per tant, Fabra ja va haver de pactar amb els seus companys de la secció filològica perquè no totes les idees que ell tenia en el primer moment les hi van acceptar, però després va aconseguir, a través del diccionari ortogràfic, d'imposar algunes de les qüestions ortogràfiques que no s'havien recollit en les normes ortogràfiques a través del diccionari ortogràfic. Per tant, ens trobem amb aquest Fabra reconegut socialment per la societat, que trobem reflectida en l'última etapa de la seva vida, no en l'etapa de l'exili, com deia el president, perquè hem llegit molt sobre Fabra a l'exili, sinó en aquella etapa a Barcelona, encara als anys 30, en l'època de la Segona República, en què semblava que totes les coses o tots els somnis podien ser realitat. Una situació, com sabeu, de vegades molt comparable a la que estem passant ara en aquest moment.
I jo no volia dir res més, volia agrair de veritat de cor a l'Institut i a la Universitat que des del primer moment van trobar que la idea era fantàstica. A la Direcció General de Política Lingüística que des del primer moment va dir ho financem, ho subvencionem. A l'editorial que es va prestar fins i tot en aquells moments de dubte financer a tirar endavant la idea. I sobretot els autors que hi han dedicat hores i hores i hores, també amb una certa incertesa, perquè fins que tot no va estar lligat van passar alguns mesos. I com que haig d'establir un diàleg amb els autors, jo simplement formularé una pregunta a cada un d'ells perquè penso que els donarà l'oportunitat d'explicar el que vulguin, però a més de parlar exactament d'això que els hi demanaré, a la Gemma m'agradaria que expliqués com se li va acudir de fer un còmic, la idea sobre fer un còmic sobre Pompeu Fabra. I a l'Oriol m'agradaria demanar-li si abans de fer aquest còmic, què sabia de Fabra? I després de fer aquest còmic, què ha acabat sabent de Fabra i quina percepció té de la figura de Fabra? Moltes gràcies, tenen ells la paraula. Vinga. Doncs aquest projecte, aquest treball, sorgeix d'una cadena de casualitats una mica semblants a les casualitats que passen en el còmic, perquè l'atzar forma part de la nostra vida, no? Com veureu també en el còmic. I a més d'aquesta idea sorgeix molt a prop d'aquí, al carrer Hospital, en una llibreria de vell, que em sembla que es diu d'Àvila, que hi ha molt, molt a prop d'aquí, que jo l'any 2015 vaig trobar aquesta biografia que esmentava justament la directora general, la biografia gruixuda d'en Josep Miracle, de l'any 48, i el vaig trobar bé de preu. I dic, oh, que bé, no el tens, no? Perquè l'han reeditat, aquest llibre, però aquest de vell no el tenia, no? L'edició, la primera edició, i el vaig comprar. Això va ser el 2015, a començaments, i vaig estar llegint-lo amb molta atenció, és un llibre gruixut, molt interessant, perquè Miracle havia treballat amb Fabra i el coneixia molt bé, és el que s'havia proposat fer la biografia. Bueno, és un llibre que sorgeix de molta maduració, perquè clar, si Fabra van treballar junts als finals dels anys 20 i començaments dels 30, no? I no el publica fins al 1968, imagineu-vos el temps que va tenir Miracle, tot i les vicissituds històriques, per poder-lo escriure. No? Bueno, vaig comprar aquell llibre, el vaig llegir, i allà va quedar, no?, tornant a reviure coses de Fabra. I llavors, aquell setembre, a la Fira del Llibre, se celebrava l'any Ramon Llull. I vaig veure que hi havia unes publicacions, alguna d'infantil i així, sobre Ramon Llull. Una de l'Albert Soler, que és un medievalista molt, bueno, de la UB, que era acostar Ramon Llull als nens. Vaig pensar, és xulo això, està molt bé. I en una altra parada, la de la Diputació de Barcelona, vaig trobar un còmic sobre Prat de la Riba, perquè l'any anterior, em sembla, el 2014, s'havia fet algun centenari de la Mancomunitat, potser, hi havia un còmic sobre Prat de la Riba, estil Auca, una miqueta, no? I vaig dir, ostres, el Fabra, que el tenia com en allà, no? Oh, seria xulo, no?, poder fer un còmic sobre Fabra. Perquè jo ja havia vist que Fabra havia nascut el 1868, i vaig pensar, mira, aviat seran els 150 anys, no? I vaig pensar, però se celebren els 150 anys de la gent, perquè clar, estaria bé treure un còmic, però que estigui lligat amb algun esdeveniment, perquè no el trobarem en sec, no? I vaig pensar, se celebren els 150 anys? Llavors un amic que treballa a Presidència, d'Atenció Ciutadana, que havien treballat junts, vaig pensar, ell que sap tantes coses, pregunta-li això. I em va dir, hi ha una comissió de commemoracions que es reuneix amb el Departament de Cultura, em sembla, no?, juntament amb Presidència. I diu, però clar, diu, aquesta gent es reuneixen no tan aviat, no es reuneixen 3 anys abans d'un esdeveniment, sinó que es reuneixen mig any abans, em sembla, no? Llavors decideixen l'any següent, exacte, tot el que se celebrarà. Bueno. I aquí va quedar aquesta cosa aquí en el cap, no? I llavors aquell Nadal, us estic explicant un rotllo, aquell Nadal, clar, perquè aquesta idea va sorgir, jo crec, en el meu cap, perquè coneixia l'Oriol. Perquè si no mai hauria pensat això, perquè mai hauria anat a buscar una persona, o sigui, si no, no hauria aparegut la idea. El fet de conèixer-lo i apreciar el seu treball,
perquè jo crec que va ser com una llavor que va possibilitar que se m'acudís aquesta idea. Però allà va quedar com allà, no sé, aturada. I aquell Nadal, que vaig estar uns dies de vacances, com així més tranquil·la, sense treballar així, vaig dir, per què no li proposes a l'Oriol això, no? Perquè podríem tirar endavant, pot ser una cosa que la podem fer, no? I llavors al gener, el primer dia d'escola, perquè els nostres fills anaven junts a l'escola, ara no perquè van a l'institut, ja són grans, allà en el pati, que és el lloc on es trobàvem per esperar els fills, doncs li vaig dir, Oriol, he pensat una cosa, et vull fer una proposta. I li vaig dir això, què et sembla que féssim junts un còmic sobre Pompeu Fabra? Clar, jo no tenia zero experiència, és ell l'expert. I es va quedar una mica així, 10 segons. I llavors vaig dir, sí, perquè això... Ens coneixíem de fer disfresses pels nens i aquestes coses que fan... Clar, professionalment no havíem estat treballant mai junts, sí que havíem col·laborat amb coses de l'escola, una mica amb la revista, amb coses de l'escola de primària. I llavors va quedar un moment parat, però de seguida ja es va engrescar. Es va engrescar, no? I per això us deia que això de la cadena de casualitats, una casualitat també era el fet que jo conegués l'Oriol, no? I l'altra casualitat, que és una casualitat també molt important, és que, clar, resulta que la Teresa Cabré havia estat professora meva i cap meva aquí a l'institut. I vaig pensar, clar, és que no només coneixes l'Oriol, has llegit El Miracle i tens la idea de fer aquest còmic i és una cosa molt xula, sinó que a sobre coneixes la Teresa Cabré, que si hi ha una persona que es pot engrescar en un projecte així és ella, no? I llavors vam redactar un projecte, li vam presentar i a partir d'aquí doncs, ja tot, una nova cadena doncs, de persones que s'han implicat en aquest projecte i han tirat endavant. I aquesta és la història, però encara l'he fet a curt, perquè us ho he pogut explicar encara més coses. Oriol, si vols contestar la teva pregunta. Ja estàs tu? Jo ja estic, ja estic. No, jo després de tot el que s'ha dit, només puc cagar-la, no? O sigui, sí, he quedat ja tan retratat i tan bé que... Bueno, moltes gràcies a tothom, a tots. La pregunta, Teresa, era què sabia abans i què sé ara de Pompeu Fabra. Ara et diré el que em sembla que sabia abans, perquè es fa molt difícil ara pensar què sabia abans de fer aquest llibre. Jo sabia el que més o menys pugui saber qualsevol persona que hagi passat pel BUP, que m'havien fet fer algunes lectures. Que ha sigut curiós, perquè després buscant informació he retrobat llibres que jo havia llegit a l'institut i que no recordava en absolut, o sigui que la memòria és selectiva, i en aquell moment segur que ho vaig llegir per obligació i ho havia esborrat de la meva ment, i ara els he llegit amb fruïció, llibres d'articles de Fabra. I després també potser en sabia una mica més pel fet de tenir una família vinculada al món del llibre i venir de família de llibreters. Llavors de tant en tant et queia les mans i després Fabra és un personatge que l'altre dia vam trobar l'adjectiu, no? Fabra és un personatge indiscutible. I el meu avi doncs, venerava Fabra, era un llibreter i tenia veneració per una sèrie de personatges i tenia unes fotografies penjades al seu despatx. I Fabra era un d'aquests personatges que l'avi de tant en tant en parlava. Per tant, això és el que podia saber. Ara, jo crec que menys el número de peu, sé de quin color anava vestit, quines corbates portava, el model de la locomotora del tren que va venir de Bilbao cap aquí, el tipus, o sigui, m'ha fet gràcia abans, no, el Vicent, perquè realment, quan fas una història d'època medieval, tens una sèrie de fonts, no? Però quan fas segle XIX i XX hi ha moltes fonts, no? I la informació és tanta que a vegades costa de trobar el que busques dins d'aquest magma informatiu, no? Què sabia de Fabra? Una cosa sabia. Fabra i la pipa és una cosa que va lligada... jo penso que... Què saps de Fabra? Aquell senyor de la pipa, eh? És un element preciós, una pipa. Jo les pipes jo no he fumat mai, ho vaig intentar i als 20 segons vaig pensar que no anava per mi.
transmet com tranquil·litat, no? Una pipa, una persona que fuma en pipa, la pipa transmet calma, reflexió, necessites anar-la encenent, anar-la cuidant, no? Una pipa és una cosa que dius, ostres, un tio que fuma en pipa és una persona una mica... I penso que fa molt per Fabra, perquè Fabra era un home així, no? Un home que es pensava les coses unes quantes vegades abans de prendre una decisió, un home amb la mentalitat aquesta científica, analítica. I després, si jo em veig una, si després d'estudiar Fabra tot aquest temps, diguem, hi ha una cosa que dius, ostres, Oriol, tu de Fabra què t'agrada més? Què envejaries d'aquest home? Jo envejaria el temps, la gestió del temps que va fer durant tota la seva vida i la capacitat de treball que això va comportar. No? Era un home que, després de veure'l, tot el que va fer, dius, home, aquest home va tenir temps per tot. Va aconseguir fer tot el que es va proposar, ho va fer. I és una cosa fantàstica. Tampoc hi havia internet ni televisió, que ens treu tantes hores, però penso que és una cosa a tenir en compte. Conec una altra persona així, jo, que es diu Gemma Pauner. I la Gemma, a més, ha fet una cosa, tenint aquesta mentalitat també analítica, que Fabra no va fer mai, que és fer ficció. O sigui, s'ha atrevit a fer fantasia, no? A ficcionar un personatge històric. No? I això és d'admirar. I a més ho ha reblat a l'última pàgina amb un poema. Sí que a més ha fet ficció. Bé, jo conec molts guionistes de còmics, no n'hi ha gaires que s'atrevirien a acabar una història amb un poema. Gràcies, Gemma, per haver-me vingut aquell dia al pati a embarcar-me en aquesta aventura. No em vull repetir, però hi ha tres conceptes que m'agradaria dir. D'en Dalmau se n'ha parlat, de l'editorial. És molt important que hi hagi editorials d'aquest tipus que... A mi, fa uns dies en Dalmau em va dir, escolta'm, a la taula ja sou molts, jo no pujo, no sé què... Ens l'hem perdut, perquè parla molt bé el Rafel. Però... Diu, home, tu ja em representaràs, ja diràs que bueno, ja saps que ens dediquem a fer llibres, omplir els forats aquests que queden i tal. I és veritat, vosaltres mireu el catàleg de Dalmau i hi ha llibres amb uns títols que dius, home, això ho ha publicat un editorial, això ho ha de publicar la Generalitat perquè en vendran tres. Doncs no, el Dalmau, i amb aquests anys que ja fa que ens coneixem, al final l'altre dia va dir una frase i vaig dir, ah, val, ara ja sé quin criteri segueixes tu per decidir quin llibre fas i no. O sigui, ell no segueix criteris comercials o no. L'editorial Dalmau publica els llibres que creuen que cal fer. O sigui, els llibres que creuen que han d'existir. I llavors els publiquen. El criteri és aquest. I gràcies també per haver decidit en algun moment donat que aquest llibre calia que existís. Després, per mi és una satisfacció portar el còmic i els dibuixos a mons que normalment habitual no són consumidors de còmics. Aquesta vegada és un món nou, perquè els meus còmics sí que s'han presentat en entorns doncs, relacionats amb la història, relacionats amb l'art, amb l'arqueologia, amb el món dels oficis, però amb el món de la llengua doncs, no hi havia entrat. I em fa molta il·lusió també, perquè estic coneixent molta gent i molta gent està coneixent el còmic. I després, per acabar ja... Aquests dies que hem començat a bellugar el producte, una de les preguntes que m'han fet ja un parell de vegades, m'han dit, home, Oriol, però, ostres, tu que estàs acostumat a dibuixar sempre espases i batalles i escenes èpiques, aquesta vegada has renunciat una mica a l'èpica, no? I al principi em vaig quedar sorprès perquè jo no tenia la consciència de que havia renunciat a l'èpica i és que realment no hi he renunciat i s'ha comentat una miqueta. Penso que Fabra és un personatge, és un heroi, és dels personatges diguem catalans que tenim, que es va proposar un objectiu, el va aconseguir. El que passa que, esclar, és un heroi no sense espasa, és un heroi amb una vida molt èpica, però és l'èpica del treball, és l'èpica de l'esforç, és l'èpica de la intel·ligència, és l'èpica dels pacífics, és l'èpica... no de l'espasa, sinó de la pipa. Res més.
Ens passem de l'hora, però jo sóc el pare de la criatura i alguna cosa havia de dir també. Gràcies a tots els intervinents. Deixeu-me dir, a propòsit d'aquestes últimes paraules, que una vegada més demostra que la ploma és més forta que l'espasa, i en el cas de Pompeu Fabra això va ser així. Res més, cloem l'acte. Tenen ocasió d'adquirir el còmic, els autors el signaran, i mentre fan cua per una cosa o per l'altra, podrem gaudir d'una copa de cava, que és gentilesa de l'Ajuntament d'Olèrdola, que ens ha fet aquest. Normalment l'Institut no estan els temps per fer això i, per tant, ho hem d'agrair especialment. Moltes gràcies a tots i moltes gràcies a vostès per ser aquí.